Escolta, Badó, fa més de mitja hora que estem aquí esperant. No es poden tocar tantes tecles, la mateixa, home, per no es l'amor pot de fer Déu. tot alhora. Però prou, va. Silenci, vinga. Queda oberta la sessió. Tonet, home, a la porta, Tonet. La porta. Protesto. I demano que consti en acte la meva protesta més enèrgica. Denegada la protesta. I puc saber per què? Doncs perquè aquí no hi ha cap acte. No hi som tots, Sense insultar, Nicolau. El dir no hi som tots, Em referia, a que falten representants del poble, Bé, tots sabem que no tenim alcalde des de que el Sánchez va fugir a Barcelona amb la Renata. Tampoc tenim secretari. El Marc ha dit que no podia venir perquè ha d'anar a recollir les patates, que diu que s'acosta un torb i si no les recull se li podriran. I el Fermí ha anat al notari. Bé, anem al gra? Sí, Em sembla que s'han de convocar eleccions per a designar un nou alcalde. Ah, sí, home, sí, això sí té. Aquí tinc la carta, que aquesta carta són, diguéssim, instruccions de la superioritat, Que, a veure, la llegeixo tota o no cal, no? No, anem al gra. No cal. Doncs mira, en resum ve a dir que diu que sent Vall d'Oliveda doncs, un cas especial, que el diumenge vinent doncs, s'elegeixi un nou alcalde i que presideixi la persona de més prestigi del poble. I després afegeix allò que posen sempre de dado a tantos de tantos. Això ho deixo. No? Doncs s'ha parlat amb el senyor rector i diu que l'església no es pot posar en política i no vindrà. Jo he parlat amb el sergent de la Guàrdia Civil i m'ha declarat que la sumissió és velar per la ley i l'orden. I que si l'orden s'altera que l'avisem, però que si tot va bé, que ell no pensa moure's de la casa al quartel. I s'ha comunicat a la senyora mestra? Home, si és una dona, no, és una dona, esclar. És una dona, sí. I el doctor Caparrós? El doctor Caparrós no és del poble. No està empadronat, Sí, aprovado. A veure, el que hem de mirar és el que cal fer i potser, en primer lloc, jo puc fer una crida. Sí, protesto. I pregunto, per què en Badó ha de presidir aquesta reunió? Això està bé. Doncs perquè sóc l'autoritat civil. Escolti, que no s'ha fixat ben bé amb la gorra que porto, jo, Fora, denegada la protesta. Tonet, vés a dir fora i tanca la porta del carrer, que no vull que entri ningú més. Lo que usted mande, señora Guasimo. Parlant clar, suposo que no hi ha cap dubte qui serà el triomfador. Jo seré el nou alcalde de Vall d'Oliveda. És evident que sóc el més ric del poble i al mateix temps el més estimat. No vull ofendre a ningú, però disposo de temps i on sobra intel·ligència per a planejar una carta municipal, una reestructuració total de la vila que permetrà que en 20 anys... Anem a pams, Casa Coberta, anem a pams, Vostè sap com l'estimo i el respecto, Però ser alcalde, senyor Casacoberta, és una cosa molt important, Mireu, tant és així que he decidit presentar la meva candidatura. La seva candidatura. I com a ferrer del poble i també com a fill del poble, parlem clar, senyor Casacoberta, la gent em votaran a mi. Vostè? Sí, a mi. Per què? Perquè sóc fill del poble. I el capital del poble qui el posa? No, vos sempre amb els diners ho guanyareu tot. No, aquesta vegada no us ho dic. No, de cap de les maneres. No, aquesta vegada... Silencio! Doncs si no volen soroll, vés-te'n tu. I seguin. Va. Hola, Tonet. Que m'esperaves? Què? Ens reunís a l'Ajuntament, oi? Sí. Suposo que allò està que bufa. Jo ho veig per la gent. Aquí es veu que tothom vol ser alcalde. Tots. Jo ho comprenc. L'alcalde és un home, doncs, és una autoritat en un poble, és un home que vesteix, un home que la gent té respecte, en fi, tothom li agrada tenir un càrrec així.
Està bé. I tu què feies aquí? Tu devies venir a parlar amb mi, tu? Sí, Tonet, sí, tu. Tu no ens enganyem. Tu ets un home de poques paraules, oi? Tu ets un home que generalment parles poc. I quan has vingut és que em voldries dir alguna cosa. Apa, home, què em volies dir? Però no tinguis vergonya, que tu i jo som molt amics, home. Què vols dir-me? A veure, què vols dir-me? Què vols dir-me? M'agradaria ser l'alcalde. Mare de Déu! Ara té la paraula el Tonet. Aquest ja sé de sobres el que dirà. I pas de dir res, jo.